Hola, bon dia, gràcies per venir. Bé, en realitat no estava previst que aquesta intervenció, però bé, començarem a veure com surt. Volia, en realitat, amb tots vosaltres, volia compartir una reflexió i una observació. I us heu fixat en un detall? No? Bueno, és d'hora encara, és d'hora. Una pista. Molt bé. A la jornada d'avui, els ponents no veuran aigua envasada i només veuran aigua de l'aixeta. I no és emocionant, això? L'aigua de l'aixeta compleix totes les garanties sanitàries. En el cas de l'Ajuntament de Reus, és l'empresa pública d'Aigües de Reus qui proveeix l'abastament d'aquesta aigua i que fa tots els controls periòdics exigibles. L'aigua de l'aixeta, a més, no prové de llocs llunyans, no genera residus plàstics i no suposa la sobreexplotació de cap recurs natural com els aqüífers. I a més, i això potser ja us fa allò emocionar més, és que és molt, molt barata, de l'ordre de 0,02 euros per cada litre que es consumeix. Assequible, això, eh? Per contra, l'aigua envasada. Tot i que compleix garanties sanitàries, només es fa un control analític just en el moment de l'envasat. Ha estat molt relacionada amb diferents brots gastrointestinals i amb alguns fraus publicitaris. Aquí hi ha un parell d'exemples. A més, aquests controls els fan pròpiament les empreses explotadores i, per contra del que hem dit abans, prové de llocs llunyans i, per tant, cal, pel seu transport, doncs, trànsit rodat, emissions de CO2, genera residus plàstics i, a més, comporta l'explotació dels recursos naturals. I, a més, per si això no fos poc, a sobre és molt cara, de més o menys de més de mig euro fins a 4 euros per cada litre, i això en funció de les marques. I si ja parlem de glaciares de Groenlàndia, doncs bueno. I a més, si encara no fos poc això, es calcula que el seu impacte ambiental és fins a 1.400 vegades més gran que consumir l'aigua de l'aixeta. Vale, molt bé, però i tot això, com es relaciona? Què té a veure amb la salut mental? Tot això gira a l'entorn d'un concepte que és el de One Health. Perquè tinguem bona salut les persones, necessitem que hi hagi ecosistemes sans, on tots els seus éssers vius, animals inclosos, doncs, siguin sans, també. Però bé, què hi té a veure? Si hom fa l'exercici de fer una cerca al PubMed, per qui no ho conegueu, el PubMed és un portal d'articles científics i busca els conceptes salut mental i contaminació, el que trobarem és tots aquests articles científics que relacionen aquests dos conceptes. D'aquests, a més, 247 resulta que són revisions. Aquí teniu un parell d'exemples. Per tant, aquí ja tenim el lligam. És a dir, com més bona salut tinguin els ecosistemes, més bona serà la qualitat de l'aigua. I si bevem aigua de l'aixeta, tindrem més bona salut del planeta i per nosaltres. I aquí s'inclou la salut mental i també l'autoestima. Per anar acabant, es considera que l'accés a l'aigua potable doncs és un dret bàsic, que de fet és el precursor de tant la resta de drets dels éssers humans, perquè sense aigua no viuríem. En principi és un dret que hauria d'estar garantit, però ja podeu veure que hi ha algunes zones en aquest mapa doncs que això no és així. Les noves normatives al respecte el que fan és estar encaminades a eliminar aquests plàstics d'un sol ús fins a tal punt que la nova normativa de residus que haurà de sortir a l'estat espanyol el que preveu és l'obligatorietat de servir aigua de l'aixeta en els bars i restaurants. Dit això, des de la Regidoria de Salut, el que voldria més instar a tots els col·legis professionals i altres administracions, institucions, que en les vostres jornades públiques doncs féssiu aquest mateix detall, servir pels ponents aigua de l'aixeta. I d'aquesta manera, així podrem fer bo aquest lema. Bevem aigua de l'aixeta per cuidar millor el planeta. Moltes gràcies.